quan digueu. Bona tarda a tots, soc Alberto Sagrera, els meus companys són el Jaume Martín, el Guillem Villar, la Lucía Matamoros. Som un grup interdisciplinar, Jaume i jo som periodistes, els altres dos companys són estudiants de nanociència. I bé, com a periodista m'agradaria començar amb una anècdota per aquest debat. Avui he començat a llegir una revista que m'he comprat aquesta setmana que parla de la revolució bolxevic, aquest és l'any del centenari, i en la revolució bolxevic, amb aquest centenari, estem posant damunt la taula un altre cop el debat del control públic dels mitjans de producció. En aquest cas és interessant perquè parlem del control públic dels mitjans de comunicació, que no deixen de ser un altre mitjà de producció. M'agradaria dir que, com a periodistes Jaume i jo, i com els altres dos companys interessats també en la matèria, hem de dir que és necessari aquest control públic per garantir una independència dels professionals i també una independència del mitjà a nivell econòmic. M'agradaria primer començar, ara sí, ja l'exposició inicial, dient que tenim dos pilars fonamentals. Per una part la democràcia i per una altra part la qualitat informativa. La democràcia, com bé sabem, és la combinació de dues paraules gregues, demos i kratos, que signifiquen poble i poder. Si els mitjans són democràtics, per aquesta deducció hauríem de dir que els mitjans han d'estar sota el poder públic. I pel que fa a la qualitat informativa, hem de dir que també són productes de bé comú, els mitjans. Un exemple és l'espectre radioelèctric, que està definit com un domini de bé comú, és a dir, un bé pel poble. M'agradaria també ara citar a una gran periodista, Oriana Fallaci, sobre la qual al voltant d'ella hi ha un consens entre el món periodístic dient que és la millor periodista de la història, que ve a dir que la llibertat queda presa dins la llibertat. És a dir, aquí estem comparant el liberalisme contra l'intervencionisme. El liberalisme, aquesta gran aposta per la llibertat, no deixa de ser una presó per a la independència dels periodistes. Els periodistes depenen d'aquest poder econòmic, d'aquest poder polític, d'aquest poder corporatiu. L'intervencionisme, per una altra banda, assegura una font de finançament per als periodistes. M'agradaria posar exemples, com pot ser l'exemple de Televisió Espanyola. Sota el domini de Zapatero, sota el govern de Zapatero, Televisió Espanyola va ser la millor televisió del món gairebé. Hi ha premis que així ho diuen. Zapatero va comptar amb un comitè de savis que van fer unes propostes per fer que Televisió Espanyola fos una televisió independent. Televisió Espanyola, per un únic cop a la història, va ser una televisió bastant neutra, que no objectiva, que el nostre grup defensa que l'objectivitat en aquest món no existeix. També podríem parlar de la BBC. A dia d'avui, la gran televisió, aquella televisió referent, una televisió que els anglesos defensen a mort i que estan molt contents d'ella. Televisió Espanyola també hem de tenir cura, perquè Televisió Espanyola és una televisió que actualment està bastant malament, ho hem d'acceptar. Clar, doncs què proposem? Un bon control públic de les televisions, dels mitjans de comunicació en general. Un bon control públic pot afavorir aquesta independència, aquesta qualitat informativa, aquest servei a la democràcia, perquè els periodistes no deixem de ser soldats de la democràcia, formadors de l'opinió pública, i hem de ser capaços de fer-ho sense les prohibicions o les censures que poden arribar des del poder corporatiu. Per anar acabant la meva primera intervenció, m'agradaria citar el Che Guevara, un gran referent, que va dir en el seu dia que preferiria enfrontar-se a un soldat abans que a un periodista. Perquè això sigui cert, els periodistes han de ser independents i per ser independents necessitem aquest control públic. Moltes gràcies i quan vulgueu podeu pujar aquí a parlar. Merci. La primera espelma es va encendre fa més de 300.000 anys, en una cova prehistòrica, per proporcionar la llum necessària als artistes rupestres. Sense aquesta llum, les seves obres d'art no haurien arribat als nostres dies, no haurien pogut arribar als nostres ulls.
quedant en el més oblit, els seus progressos ignorats i la seva veritat silenciada. Els mitjans de comunicació són l'espelma dels nostres dies. Es permeten accedir al coneixement i transmetre'l, fer que aquest no quedi ocultat. La informació és poder, una eina per a la llibertat i l'educació, que ens fan créixer i progressar. Deixar que el poder públic pugui arribar a controlar-la no només és un perill innecessari, sinó que no es pot permetre. Bon dia. En primer lloc, és un plaer poder participar a la Lliga Interna de la Universitat Autònoma de Barcelona i, en segon lloc, moltes gràcies per la presència tant del jurat, del públic com els companys de l'equip contrari. El meu nom és Elena Rivera i, juntament amb la Natàlia Ros i el Gorka Samaniego, davant la pregunta «Cal que el poder públic controli els mitjans de comunicació?», el nostre equip es posiciona totalment en contra de que els poders públics exerceixin un control sobre els mitjans de comunicació. En la pregunta que se'ns planteja, convé diferenciar els aspectes essencials de la pregunta de debat. Així doncs, entenem com a poder públic el conjunt d'òrgans i institucions que emanen de l'Estat. Entenem control com la capacitat de dirigir i dominar. I, finalment, els mitjans de comunicació són els òrgans que tenen la capacitat de divulgar informació de caràcter públic, així com també entretenir. Entre aquestes podem trobar la televisió, la ràdio, la premsa escrita o internet. Per estudiar més profundament la pregunta, el nostre equip ha volgut mirar els aspectes que es donen a l'actualitat. Així doncs, actualment, en la política, l'exercici del poder depèn de l'aprovació popular i els actors polítics han trobat un nou aliat a la manera de vincular els ciutadans amb la seva causa. Els mitjans de comunicació s'han convertit en l'eina més necessària dotats de perfil ideològic i consumista per fer costat als partits polítics. La política té la clara necessitat de tenir suport i més clarament el que ofereix la comunicació massiva. Ara sí, entrant a la pregunta de debat, tal com hem dit, el nostre equip està totalment convençut de que els mitjans de comunicació no poden estar controlats pel poder públic. I ho exposarem amb 3 arguments. El primer argument, l'argument democràtic, que ens basarem en que la finalitat dels mitjans de comunicació és exercir una tasca d'informació i control, de seguiment i vigilància del poder públic. El segon argument, l'argument de perill. Partirem de la base que el control públic dels mitjans de comunicació implica ocultació i manipulació de la informació als ciutadans. Aquest fet implica que els ciutadans no puguin prendre les decisions lliurement. En lloc d'això, les prendran motivats per ocultació parcial que els faran els mitjans de comunicació. I finalment, el nostre últim argument, l'argument d'autoregulació. Som conscients que els mitjans de comunicació estan en mans de les grans empreses, però la solució no passa per deixar-los sota el control del poder públic, sinó que s'ha de crear un model d'autoregulació on els mitjans, de forma igualitària i imparcial, decideixen quines normes i principis desitgen protegir. Finalment, els mitjans de comunicació ens permeten passar de la foscor a la llum, de l'ocultació a la veritat, de la ignorància al saber. Permetre que el poder públic tingui el control sobre una llum tan poderosa no només és innecessari, sinó que amenaça el progrés. Tal com deia Simone de Beauvoir, no ens enganyem. El poder només tolera aquelles informacions que li són útils. Nega el dret d'informació a aquells periodistes que revelen les misèries i les rebel·lions del món. Mentre que el poder públic pretén apagar la flama del coneixement encesa des de fa més de 300.000 anys, nosaltres proposem compartir-la. I és que una espelma no perdrà mai la seva llum per compartir-la. Intentem que els mitjans de comunicació arribin al públic de forma veraç, de forma que la informació no estigui ni manipulada ni ocultada. Moltes gràcies. Bé, bona tarda, jo sóc el Jaume, més conegut com a Jimmy. Soc, com ha dit bé el meu company de la facultat de periodisme
I bé, coincidim totalment amb vostès, amb la seva definició del poder públic. No coincidim també en la seva definició enciclopèdica dels mitjans de comunicació, estem totalment d'acord. I han parlat vostès de control. Nosaltres hem matisat expressament com a bon control i m'agradaria ara explayar-me en aquest punt. Entenem el control de l'Estat, del poder públic, com una regulació del mercat dels mitjans de comunicació. Vivim, ens agradi o no, podríem debatre llarga i extensament sobre aquest tema, però vivim en un món capitalista, on tot obeeix una lògica mercantil. La informació també, ens agradi o no. Dins d'aquest mercat és totalment necessària i imprescindible la regulació d'aquest mercat, per evitar la concentració, per garantir el pluralisme. Tot això s'ha de fer des del poder públic. De què responsabilitat, si no, del poder públic garantir els drets de la ciutadania? Els hem de deixar els drets de la ciutadania en mans de les empreses? Crec que podem trobar força consens en què no. Després ha parlat vostè de 3 pilars de democràcia. Vostè referia al concepte de watchdog de la premsa. El guardià de la democràcia, soldat, com ha dit el meu company, hi ha molta literalització sobre aquest concepte de periodisme. Els mitjans públics poden exercir-la. Estàvem citant el cas de Zapatero. La llei 16/2006 de la Corporació de Radiotelevisió Espanyola citava la creació d'uns consells informatius. Aquests consells informatius són els que van fer que els informatius de Televisió Espanyola es reconeguessin com els millors del món, un mitjà públic. A més, el mitjà de comunicació públic, que en podem citar bastants, a nivell estatal, a nivell autonòmic, no podem fer-ho a nivell de premsa escrita, perquè en el context espanyol, en la transició, es va vendre la premsa escrita, etc. Sí, digui. Vostè parla que Televisió Espanyola era una de les millors televisions del món i després han reconegut que no. Què ha passat aquí? Potser el poder públic ha interferit i fa que la televisió sigui com està? Hi ha hagut una liberalització, una privatització, com és per exemple el cas de Telemadrid. Telemadrid, a l'ERE, ha vingut donat des de la privatització del sistema. Ha passat precisament el que vostès defensen. S'ha perdut el control. Ocultació, ja veiem que no. Sí, digui. Com proposa obligar les empreses a que renunciïn al negoci de la comunicació? Obligar les empreses a que renunciïn al negoci, per què haurien de fer-ho? Per què han de renunciar-hi? Crec que no tenen per què fer-ho en cap moment. La regulació del mercat no obliga a ningú a deixar d'actuar en aquest mercat. I parla de l'autoregulació, i jo li defenso totalment al contrari. L'autoregulació no es pot deixar a les lògiques empresarials, a les grans concentracions. Acabem tenint un senyor italià que domina gairebé un terç de la televisió local. No ho veig a cap mena de sentit. No sé si tenen alguna altra pregunta sobre això. Insisteixo, no crec que s'hagi de renunciar, que una regulació del mercat amb el sector públic com a un actor més del mercat sigui dolenta, ni molt menys. M'ha xocat bastant aquesta pregunta de per què hauríem de renunciar al negoci. No crec que ho hagi dit en cap moment. I a més, m'agradaria també apuntar en aquests últims 20 segons que la Televisió Espanyola, quan era el millor servei informatiu del món, a més va obligar la seva competència, obeint a les lògiques precisament liberals, va obligar la seva competència a oferir productes de més qualitat. És a dir, un sector de la informació regulat ens porta més qualitat, una informació de més qualitat pels ciutadans i una ciutadania que no se li pot ocultar informació perquè està ben formada. Gràcies. Bon dia, soc la Natàlia Ros i procediria al primer torn de refutació. En primer lloc, m'agradaria explicar-vos un argument, que és l'argument democràtic. I és que nosaltres entenem la democràcia com el poder del poble i no com el poder dels propis poders públics. I perquè això es faci realitat, és precisament el poble qui ha de controlar els poders públics i no al revés, com ens proposa l'equip contrari. Per aquest precís motiu, nosaltres creiem que la democràcia no és només votar cada 4 anys. La democràcia és establir un control progressiu durant el mandat dels poders públics, perquè si no, podem votar un partit polític, pot sortir escollit i durant els pròxims 4 anys farà el que vulgui. L'única manera que els ciutadans puguin controlar els actes il·lícits, els actes il·legals, els que són políticament oportuns, és que la ciutadania sàpiga què està fent el poder públic.
I l'única manera que ho pugui saber és mitjançant els mitjans de comunicació, perquè quina millor eina que els mitjans de comunicació, que són òrgans que s'encarreguen de divulgar informació a un gran públic. Els mitjans de comunicació són els que han de controlar els poders públics en un sistema verdaderament democràtic. I és que, com a la història ens ha demostrat, sense llibertat d'expressió, sense mitjans de comunicació que ens diguin la veritat, els processos que poden semblar democràtics es converteixen ràpidament en autoritaris, en dictadures. I és que a l'ascens de Hitler al Tercer Reich es va votar democràticament, però és una democràcia el seu mandat? No, no hi havia llibertat. Ningú podia dir el que pensava. En canvi, triomfa la llibertat, triomfa la democràcia, quan els mitjans de comunicació ens ajuden als ciutadans a tenir un millor coneixement d'allò que fan els poders públics. Un gran exemple seria el cas dels papers de Panamà. Com podem veure en aquesta notícia del Confidencial, el cas dels papers de Panamà ens va fer ajudar a entendre a tota la ciutadania aquests actes que estaven fent els poders públics i que fins a aquest moment ens havien estat ocultats. I d'aquí traiem el nostre segon argument, l'argument de perill. I és que si el poder públic controla allò que volem fer, allò que els mitjans de comunicació poden i no poden fer, passarà el que a continuació us ensenyaré. Al final, les notícies sortiran així. Aquestes seran les caràtules dels diaris. Tot estarà censurat. Només ens ensenyaran allò que els hi convingui. Per què? Perquè el poder públic té més necessitat de propaganda que d'informació. Com que té necessitat de propaganda, només ens ensenyarà allò que a ells els afavoreixi. I en canvi, el que no els afavoreixi no ens ho ensenyaran, perquè precisament el que volen és guanyar les següents eleccions. Sí, digui? Perquè equipara el poder públic a dictadura, que hi ha de governs democràtics amb responsabilitat i complint la seva responsabilitat sobre la societat. No he equiparat en cap moment. He dit que el poder públic acabarà sent una dictadura si no hi ha llibertat d'expressió. No és una relació d'igualtat, és una relació d'una possible conseqüència si no hi ha un valor tan important com és la llibertat d'expressió. I és que se'ns amagaran coses molt importants i això ja està passant en el nostre món. Si és que a Xina, a Venezuela, al nostre propi país, s'estan prohibint, que hi ha censura, s'estan prohibint notícies que no surtin als mitjans de comunicació, com ara mateix us ensenyaré. A totes aquestes notícies es prohibeix que diguem el que de debò pensem, i això no pot ser. I clar que s'han de protegir els drets de les persones, però és que això no ha de fer el poder públic, perquè el poder públic no sap de debò què nosaltres podem saber i què no. No ha de ser un paternalista, som suficientment capaços per decidir el que vulguem. I això ho farem amb un model d'autoregulació que us explicarem a la nostra segona refutació. Moltes gràcies. Bé, no he pogut fer la pregunta, els hi faig ara, els demano que assenteixin o no. Estan a favor dels límits de la llibertat d'expressió? Estan a favor? No? Bueno, no es volen mullar. Jo sí, jo estic a favor dels límits de la llibertat d'expressió, que són uns límits que estan recollits en la Constitució espanyola i en la Declaració Universal dels Drets Humans. El discurs de l'odi no pot emparar-se en el paraigües del liberalisme. Trobem llavors dinàmiques d'ascens dels feixismes, com estem veient ara mateix a Europa, com hem vist als Estats Units, on no hi ha absolutament cap límit sobre la llibertat d'expressió. Donald Trump, els discursos de Donald Trump, llei en mà, aquí a Espanya, són imputables. Sí, digui. Com pot dir que als Estats Units no hi ha cap límit sobre la llibertat d'expressió quan el president electe precisament està vetant els mitjans de comunicació de que vagin a la seva roda de premsa, li nega la paraula a la CNN? Això no és un límit als mitjans de comunicació? Estic parlant a nivell legal de la Constitució. La tradició anglosaxona de la premsa, del periodisme, té aquest concepte ultraliberal. Nosaltres no, i estem parlant sobre els nostres casos. És veritat que he citat jo, a Trump, però és important, els límits sobre la llibertat d'expressió, no vull que se'n malinterpreti, estan recollits a la Constitució espanyola i en la Declaració Universal dels Drets Humans. Després han parlat sobre els governs, els han dit que el poder públic acabarà censurant, tal.
Sí, clar, amb governs feixistes i autoritaris i totalitaristes. No tenim la sort de viure en democràcia. Es segueixen vetant notícies? Sí, amb un govern, que és l'actual, que adopta postures antidemocràtiques. Hem tingut etapes molt millors, etapes de pura democràcia, d'un estat de dret com cal. Vostè em diu que com es pot fer, com es pot regular perquè el govern no inverteixi. Doncs em torno a remetre al cas anterior. La llei 16/2006 establia un mandat marc per la Corporació de Radio Televisión Espanyola, que precisament estava dotat d'un Consell d'Administració que caducava als 6 anys perquè no coincidís amb el canvi electoral cada 4 anys, i aquest Consell d'Administració havia d'estar escollit pel Parlament per una majoria qualificada, majoria de 2/3, de manera que els interessos partidistes de l'únic partit en el govern, a no ser que tingui una majoria de 2/3 del Parlament, ha d'haver-hi consens, ha d'haver-hi figures de consens, que és el que va passar i és el que ens va portar a tenir la millor televisió pública del món i que hem dit influir en el sistema de mitjans espanyol i català per tenir un millor sistema de mitjans controlat des del govern. Els mitjans de comunicació han de controlar el poder públic, si estem d'acord, el watchdog és un dels principis deontològics fonamentals del periodisme, però si no es dona la garantia des del govern, si no tenim aquesta garantia des del govern, el mitjà públic, per començar, acaba amb el problema del finançament. Estem d'acord que els serveis públics no tenen per què ser beneficiosos, no? Quina mena de salut, de sanitat pública tindríem si haguéssim de treure benefici econòmic d'ella? El mateix amb la informació. La lògica, precisament amb això em remeto, els serveis públics han de garantir que els continguts informatius siguin d'interès públic. Amb el seu model, què passa? Acaba imperant l'interès del públic. Continguts banals, alienació de la població. Acabem tenint precisament una massa no crítica de la població i que permetrà que se'ls segueixin retallant els drets, que permetrà que hi hagi notícies censurades en els mitjans privats, que es falti la veritat, que es retallin aquests drets de la ciutadania. Alguna pregunta més? No? Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, soc en Gorka Samaniego. En aquest segon torn de refutacions el que vull intentar fer és ordenar les idees que hem tingut a la vegada que refuto i a la vegada que construeixo l'argumentació. En primer lloc parlava vostè de democràcia, parlava en l'introducció de democràcia. Clar, nosaltres hem defensat que si la democràcia és del poder la sobirania correspon al ciutadà, què millor que correspongui al ciutadà per si mateix que no pas al poder públic, perquè si els mitjans de comunicació han de ser l'eina que té el ciutadà per controlar els poders públics, efectivament estem d'acord, la democràcia ha de correspondre a qui és el titular de la sobirania, és a dir, als ciutadans. Parlava vostè de Televisió Espanyola i aquí han caigut a la trampa. Deien que Televisió Espanyola era una televisió molt bona i ara no ho és tant. Clar, perquè això va relacionar amb el nostre segon argument de perill, és que existeix el perill que la televisió espanyola pública o que el poder públic utilitza els mitjans de comunicació en benefici propi. Vostès diuen que ho han de controlar el poder públic, però després critiquen que un govern amb majoria absoluta hagi acabat amb la televisió pública actual. Per tant, m'està dient vostè que el poder públic és el que té el perill. Què passa? Que hem de basar-nos en funció del color polític quan anirà bé als mitjans de comunicació i quan el control no? Vostès mateixos han reconegut amb el vostre argument i vostès mateixos que l'utilització dels mitjans de comunicació variarà en funció del color polític, variarà en funció dels interessos del poder públic en aquell moment i, per tant, la regulació dels mitjans de comunicació anirà condicionat a aquests poders públics. Què és el que plantegem nosaltres? Que això no sigui així, que han caigut vostès a la trampa. La seva pregunta? Sí, li recordo que el que ha fet passar de tenir una televisió pública de referència a tenir una televisió pública mediocre és la privatització, el que vostès defensen. Gràcies. No, nosaltres no defensem la privatització, però privatització que ha portat a terme aquí? El poder públic per un partit polític que està governant. Per tant, qui ha defensat? Els interessos seus, però que nosaltres li hem plantejat una alternativa al poder públic, ara aniré. Abans d'això, entrar en l'argument de perill, convidem el jurat, en la cartolina d'INA3 que hem tret, de treure els cartells de censura. Què hi ha sota d'aquí? Doncs hi ha les notícies que el poder públic, si controlés els mitjans de comunicació, no voldria que sapiguéssim. L'economia, per exemple, en el cas del DINA3, augmenta, però la pobresa també està augmentant. Amb un control públic això no sabria. La llei de l'avortament, per exemple, de l'últim govern que vostè hi ha de majoria absoluta. Amb un mitjà de comunicació controlat per al poder públic només sabríem que s'està fent una llei de l'avortament molt bona, però no sabíem l'opinió dels experts, que és el que poden veure el jurat amb el nostre DINA3. Per tant, considerem
Entenent el problema que existeix, que els mitjans de comunicació efectivament fan una funció fonamental a la democràcia, però entenent també que hi ha un perill evident de que ho controli el poder públic, fem una altra alternativa, que és el que els hem plantejat aquí en contra. Fomenteu l'autoregulació. Per exemple, si fomentem des del poder públic que s'autoregulin els mitjans de comunicació, és a dir, que el poder públic no intervingui en com se regulen, tindrem, per exemple, coses com aquestes, que és un codi de com tratar la violència de gènere. Els col·legis professionals i les fundacions de col·legis i periodistes professionals ja han fet un codi de com tratar, per exemple, la violència de gènere. Qui ho diu això? El poder públic? No, és el propi mitjans de comunicació, s'autoregulen entre ells mateixos. Per què? Perquè entenen que si volen participar d'una societat democràtica també han de compartir els valors predominants a la societat democràtica. Un exemple. Altre exemple, com tractar els menors d'edat. També els mitjans de comunicació s'han autoregulat ells mateixos, fan unes normes per veure com han de tractar la violència de gènere, en aquest cas, perdó, els menors d'edat, i així ho compleixen. Que no li agrada, que vostè considera que un mitjà de comunicació vulnera, ho pot denunciar. Aquí nosaltres també tenim informes de gent anònima, qualsevol particular, que ha anat a aquests organismes que s'autoregulen ells mateixos i ha dit escolta, que s'està vulnerant determinades normes de conducta, i aquests òrgans externs al poder públic han determinat que tenia raó, efectivament, i per tant que aquests mitjans de comunicació han vulnerat les normes que ells mateixos han establert. Per tant, existeixen alternatives al poder públic. Hem de defensar la democràcia? Sí, però hem de caure en el perill del poder públic? Hem de caure en el perill de tenir una televisió pública com vostès diuen que tenim? No, hi ha una altra alternativa, i aquesta alternativa és la que defensem, que és l'autoregulació. Moltes gràcies. La veritat mai pot danyar una causa que és justa. I és això que ha fet el nostre equip durant tot el debat. Defensar que el poder públic no pot controlar els mitjans de comunicació, mitjançant la veritat, mitjançant els nostres 3 arguments. Però abans d'això m'agradaria fer un balanç del que ha sigut aquest debat. Primerament, els arguments d'aquí contrari hem suposat que han sigut un argument democràtic, que han establert que, en aquest argument democràtic, la democràcia passa per a que el poder públic controli els mitjans de comunicació. Però nosaltres, al torn de refutacions, els hem dit que no, que la democràcia passa per la sobirania del poble. I és aquest el que ha de controlar, seguir i vigilar el poder públic, no al revés. El nostre segon argument, l'argument de perill, hem establert que hi ha un risc clar de que el poder públic controli del que se'ns informa i del que no se'ls informa, tal com us hem mostrat en aquesta cartolina. En el segon torn de refutacions de l'equip contrari ens han dit que el govern ja controla i censura i que no està bé. D'acord, us proposem que no controlin les empreses, que no controlin el poder públic, autorregulem-ho. Aquest ha sigut el nostre tercer argument, l'autoregulació, que els mitjans de comunicació facin les seves pròpies normes que haurien de seguir. A més, en la pregunta que els hem fet, han dit que no els agrada que controlin les empreses. Llavors, els hem preguntat que com proposen treure el poder que les empreses tenen dins els mitjans de comunicació, però no ens han sabut respondre. Per tant, el nostre equip entenem que s'ha sobreposat perquè el seu equip no ha portat evidències suficients i clares. El nostre equip ha portat notícies i exemples en els 3 arguments: el democràtic, l'argument de perill i l'argument d'autoregulació. I tal com deia Kofi Annan, Premi Nobel de la Pau el 2001 i exsecretari general de les Nacions Unides. La societat democràtica mai podrà existir sense una premsa lliure d'empreses, independent d'influències i plural en el poble. Per això nosaltres defensem que no, que els mitjans de comunicació no poden ser controlats pel poder públic, perquè defensem la llibertat, la independència i el pluralisme. Moltes gràcies.
Moltes felicitats a l'equip contrincant, gràcies jurat, gràcies públic. Jo no sé si probablement han preparat molt bé el debat, s'ha vist no fent cap gest quan jo els he preguntat ni res, no donant-me a mi torn de paraula, però hi ha una cosa que s'han documentat molt bé també, agafant els codis de contracte de la violència de gènere, però hi ha una cosa que probablement era molt difícil que sapiguessin perquè no són del camp professional, i és que els codis dels col·legis estan basats en la Declaració Universal dels Drets Humans, que també recull com tractar els temes de violència de gènere. No passa res, felicitats per la feina. Més coses. Diuen, ens han dit que no sé, el control, no? Hem parlat de bon control i hem parlat de regulació del mercat i del paper del sector públic com a un actor més en el mercat. A part de la regulació, lògicament, el poble, qui és el poble? És el Corte Inglés? És Telefònica el poble? No. El poble està representat en les institucions que democràticament han escollit. Només faltaria. L'accionarat que tenen empreses com el Corte Inglés, que per exemple és el màxim accionista de La Vanguardia, entre molts altres diaris, condiciona les notícies que publica La Vanguardia. I aquí sí que hi ha censura. Una censura que és pròpia de la professió, perquè la publicitat és necessària. Un altre dels canvis per al que va portar el cas que hem estat parlant, Radio Televisión Española, a ser referent a un declive molt clar com el que hi ha ara, va ser les pressions de l'Auteca, les pressions de les empreses que tenien accions en diferents mitjans perquè desaparegués la publicitat de Radio Televisión Española. Aquí va començar el declive. Van perdre la independència. La independència dels professionals estem d'acord en que és essencial, en què els periodistes, com a formadors d'opinió, i ja en el 2017 podríem entrar en altres debats com el gatekeepers, etc., són essencials. A més, la seva lògica liberalista passa per alt un document sagrat, que és l'informe McBride, que estableix que són els governs públics qui han de regular el mercat de la comunicació de cada país. L'informe McBride, per posar en context, sorgeix en la Guerra Freda, on el flux informatiu està dominat per 5 grans agències i el flux informatiu anava només de nord a sud. Un informe elaborat per la UNESCO, per Nacions Unides. Si UNESCO i Nacions Unides no són el poble, segons Busquets, i sí que ho són Telefònica i el Corte Inglés, crec que hi ha aquí un greu error de plantejament. Moltes gràcies.